I una cosa que a l'Albert i a mi ens agrada molt i molt fer és anar amunt i avall pel territori, d'est a oest, i per celebrar totes les diades d'aquest país que en formem part, i això ho fem en forma de programes especials com aquest. De fet, comencem la temporada dilluns que ve, 11 de setembre, i ja ens perdonareu, però com toca, ens posarem processistes amb una especial Diada de Catalunya. Però no només celebrem diades, també anem a fires i alguns concerts per explicar-vos les novetats, per exemple, dels llibres radicals que es van ensenyar a la Fira Literal a Barcelona, o de l'economia més social i solidària des de la FESC. I també aquest any, a l'octubre, anirem al món a descobrir el món del joc i la joguina. De fet, si voleu convidar-nos amb algun d'aquests esdeveniments, o sabeu d'algú que en munta, o esteu interessats, aquí estem amb les orelles obertes per sentir tot tipus d'opinions i estem interessadíssims a que ens convideu a anar a qualsevol lloc. I ara ha arribat el moment de posar-nos serioses i seriosos, perquè aquesta és una temporada decisiva per Ràdio Terra. Ahí sí que, senyores i senyors, comença una nova etapa. Aquest curs Ràdio Terra ha incorporat dues persones amb l'objectiu de professionalitzar encara més aquest projecte. I sí, som nosaltres dos. No n'hi ha més, som nosaltres. Aquí ens veieu, la Marta i jo, se'ns ha encomanat la missió de fer créixer la ràdio. I ho fem d'una manera voluntària, remunerada, una miqueta de tot. La nostra tasca va des d'ampliar l'equip de programes, que ho hem fet molt bé aquest estiu, fins a cuidar-los una mica perquè se sentin a gust i vulguin repetir l'any que ve, i ajudar-los amb el que faci falta, i també ampliar els espais informatius. De fet, fa uns mesos ens vam convèncer que fer un informatiu a nivell de països catalans és un pilar essencial per aconseguir la principal tasca de Ràdio Terra, que és teixir un mitjà de comunicació popular, crític, rigorós, per la transformació social i per la vertebració d'un territori. I si volíem aconseguir tot això, el primer pas era, doncs, ens vam convèncer que era explicar la realitat des d'aquest punt de vista que defensem fermament. És per això que aquesta temporada tindrem dos informatius, un al matí, de més curt, i un altre a la tarda, amb un espai reposat i d'anàlisi. Però el contingut periodístic és només una de les tres potes per les quals hem de vetllar. Les tres potes com les del gat. A part d'informatius, programes, que també ens cuidem la nostra vessant econòmica i social de la ràdio. Igual que totes aquestes altres. És a dir, la Marta i jo, a més de tot el que fem, busquem finançament i treballem per construir una xarxa de persones de diverses maneres formen el que és Ràdio Terra. Així que ara, en aquell moment en què us poseu nerviosos, us poseu rectes a la cadira, com quan demanen un voluntari entre el públic, perquè si som aquí, perquè us necessitem. Quan parles de diners, ara la gent és un... Aquesta gent demana quartos. No vol sortir mai cap voluntari, Marta. De fet, la ràdio, totes les persones que en formen part i cada dia s'ha de dir que són més veus. Però la veritat és que han de ser moltes, moltes més per poder arribar a tots els racons, amb tots els accents, i poder explicar la realitat i l'actualitat amb diversos punts de vista. Tot això és molt bonic de dir, Albert, però vés al gra. Bé, quan parlem de la vessant social de la ràdio, volem dir que necessitem a tothom aquí present. També els que no han pogut venir per fer la màxima difusió del nostre projecte. Per tant, quan sortiu d'aquí, us podeu posar una mica pesades i l'expliqueu a tanta gent com sigui possible que Ràdio Terra existeix. És a dir, que no hem vingut només a rascar-vos la butxaca. Podeu col·laborar de mil maneres. Fent un programa, sent corresponsals, ens podeu venir a fer propostes i a donar idees. Si sou amants de la música, necessitem punxadís, necessitem seleccionadors de cançons, gent que ens recomani grups. El mateix passa, us agraden els castells, les festes populars, els menjars de la terra, el cinema, les sèries, els esports, ho necessitem a tots. I clar, també podeu venir a ajudar-nos escoltant Ràdio Terra una mica cada dia. L'altra vessant de la ràdio és la vessant econòmica. Ràdio Terra ara mateix té 400 socis repartits arreu dels països catalans, que és el que fan possible el nostre projecte. Però, per acabar de professionalitzar el projecte i perquè la Marta i jo gaudim molt més tranquil·lament, necessitem 300 socis més. Com us deia, no hem vingut només per demanar-vos diners, sinó que hem vingut a dir-vos que si coneixeu una entitat, una associació, algú que vulgui aportar alguna cosa a la ràdio, que vulgui fer-se sentir, que ens pugui donar entrades de concerts per fer-ne sortejos, lots de productes, sopars, discos, que es vulgui promocionar o que vulgui dir-nos «Ei, tinc un programa superguai d'això que estaria molt, molt bé que féssiu a Ràdio Terra», nosaltres tenim els braços oberts i tota aquesta ajuda serà benvinguda.
En fi, que el que nosaltres volem és demanar-vos que sigueu còmplices del projecte, perquè com més serem, més riurem.